is empty. I ens tenim que rentar les dents 3 cops al dia. Ens tenim que rentar les dents durant 3 minuts. Ens tenim que posar la pasta de dents al fluor perquè les neteja més bé. I tenim que anar al dentista un cop a l'any. I tenim que menjar saludable, fruita, verdura i evitar menjar sucre. El Roger s'explicarà coses de les dents. Sabem que els adults tenen 32 dents i els nens tenen 20. També sabem que la part de... que no veiem de la dent és la ret i la que veiem és la corona. També sabem que els queixals són per triturar, els ullals són per arrencar i les incisives són per tallar. Gràcies per escoltar-me. El Matú s'explicarà com hem fet la boca. Treballen aquí, tot el món ha participat. El Gael us explicarà les parts de la boca. Això són les incisives, això són els ullals, això són els queixals, això és la geniva, això és l'úvula i això són les amígdales. I les puntetes de la llengua són per tastar. El Nasser us explicarà què materials hem fet servir. El teló, plastelina, curs d'ampolla, taps d'ampolla, gràcies per la vostra atenció.